Hola, bon dia a tothom. Bé, estic fent un vídeo en català perquè he rebut algunes peticions de persones que bé, estan interessades en aprendre català d'alguna o altra manera i bé, doncs m'han comentat que podria ser interessant que jo de tant en tant pengés algun vídeo a YouTube perquè d'aquesta manera podrien conèixer una mica millor i es podia promocionar una mica més el català com a llengua. I bé, és el que estic fent ara mateix. Crec que subtitularé aquest vídeo en espanyol, en castellà, perquè considero que d'aquesta manera pot ser més fàcil d'entendre'm. I bé, en propers vídeos el que m'agradaria parlar també és d'alguns recursos que considero que poden ser interessants de cara a aprendre l'idioma català. I bé, en aquest vídeo comentaré una mica la situació del català a Catalunya, que és on es parla més, i també a València, Balears, Andorra, també són llocs on té una presència destacada. Primer de tot, sobre el català, la gent pot ser que es pensi que el català és un idioma que pot ser bastant complicat d'aprendre. La meva opinió personal és que no és massa complicat sempre i quan tinguis cert domini d'alguna de les llengües que s'assemblen, com podria ser l'espanyol, el francès, l'italià, el portuguès, etc. Jo crec que si tu domines una d'aquestes llengües, que totes provenen del llatí, i el català també prové del llatí, jo crec que pot ser bastant senzill d'aprendre aquest idioma. Però clar, ho dic des de la perspectiva que jo aquest idioma l'he après des de petit, i per tant, clar, jo potser el trobo molt fàcil, però també podeu jutjar vosaltres a través d'aquest vídeo si us resulta molt difícil d'entendre'l. Jo crec que a un 40, un 50, un 60% podríeu entendre el que estic dient. Per exemple, Loki, que és un dels persones que penja vídeos sobre idiomes, em va comentar un dia que del primer vídeo, em sembla que tinc en català, que ja entenia pràcticament tot, i és una persona de Bèlgica, la qual està aprenent espanyol o ha après espanyol i també l'italià, que són llengües que s'assemblen al català. Bé, i sobre el català en si, el català es parla a Catalunya, País Valencià, Illes Balears, són comunitats autònomes d'Espanya, es parla una mica a sud de França, a l'Alguer, que és una part d'Itàlia, Andorra, es parla uns 7 milions de persones, el parlen i l'entenen sobre uns 11 milions de persones. És un idioma d'ús bastant important a Catalunya. És l'idioma preferent de l'administració pública a Catalunya i també és l'idioma que s'utilitza, l'idioma que és vehicular, que és l'idioma que s'utilitza per explicar les diferents assignatures en l'escola. Per tant, no estem parlant d'un idioma que sigui algú que es parli només en els pobles així perduts d'una muntanya, sinó que és un idioma bastant viu. Llavors, la realitat social aquí a Catalunya és que el castellà o l'espanyol es comparteix, o sigui, comparteix el mateix espai que el català. Per tant, jo visc en el que seria una societat bilingüe. Les persones que van a l'escola, o sigui, els estudiants que van a l'escola, surten de l'escola amb un idioma, amb un nivell important, no important, vull dir, amb un nivell de fluïdesa total, tant en català i en castellà. Vull dir, acaben amb un nivell realment que poden expressar-se en català o en castellà. Llavors, què més podria explicar? Bé, hi ha una televisió TV3, que és la televisió pública de Catalunya, és TV3 i Canal 33, que és la televisió que aquí es parla, o sigui, tota la televisió es realitza en català. També hi ha la televisió espanyola,
que parlen en espanyol, també fan alguns programes també en català. Respecte a literatura, es publiquen molts llibres en català. Hi ha diaris, o sigui, la premsa, també hi ha certa premsa, hi ha més premsa en espanyol que en català, però hi ha alguns diaris que tots, no sé si són 2, 3, 4 diaris, que també són tots en català. El cinema, el problema del cinema és que pràcticament tot es fa en castellà. Tu vas a veure una pel·lícula i bueno, a vegades és difícil poder veure la pel·lícula en català. Però bueno, una mica aquesta és la realitat social a Catalunya. Com he dit abans, és una societat bilingüe i moltes vegades és una cosa que és curiosa, perquè sempre que parles amb una persona, coneixes una persona, no saps ben bé l'idioma en el qual aquesta persona potser està més acostumada, i potser a mi m'ha passat començar a parlar en castellà, en espanyol, i adonar-me'n que aquesta persona parla el català habitualment i canviar al català. I també és molt interessant, és curiós que hi ha converses que, bueno, hi ha dues persones que es parlen en català, després parlen amb una tercera persona en castellà, o sigui, un grup de persones parlant, i es parla indistintament català i castellà i canvies català a castellà de manera automàtica. Llavors també persones que venen de països monolingües, que només utilitzen una llengua, els resulta certament curiós, fascinant, molt interessant veure aquesta facilitat en l'ús indistint dels dos idiomes. Bé, doncs jo crec que per aquest vídeo crec que és suficient, i bé, espero que us hagi agradat, i si voleu podeu comentar, i res, fins la pròxima.